Molt bona tarda. Em plau saludar a les autoritats que ens acompanyen, senyor arquebisbe d'Urgell, senyor Pare Abat, molt honorable senyor Joan Rigol, director general d'Afers Religiosos, senyor Garbatlla, senyor Lanaspa, la Caixa, i tots els que tan amablement ens acompanyen. També els dos ponents que ens acompanyaran en aquest diàleg que té com a objecte formal pensar Europa, reflexionar sobre Europa, amb aquest títol que va donar lloc a un número de qüestions de vida cristiana, Europa, retrobar l'ànima. Aquest és l'objecte formal, allò que ens disposem a reflexionar, a dialogar en veu alta aquí els que som. M'acompanyen a la meva esquerra el senyor Josep Ramoneda, director de l'Institut Europeu d'Humanitats, conegut assagista, articulista, filòsof, escriptor, d'una extraordinària i prolífica obra. Jo subratllo especialment un dels seus últims textos, que té un títol especialment punyent, Contra la indiferència. No és exactament l'últim, però a mi especialment em va colpir i crec que lliga molt amb el que tractarem d'escatir o explorar avui. I a la meva dreta m'acompanya l'amic senyor Vicenç Villatoro, que és el director del Centre Cultura Contemporània de Barcelona, escriptor, novel·lista en particular, articulista en diferents diaris, i amb el que vaig tenir el goig de compartir un epistolari que ens plau molt recordar-lo, que vam titular Amb Déu o sense 40 cartes creuades. Una de les seves últimes produccions és Un home que se'n va, una novel·la que narra sobretot la biografia d'un dels seu pare en particular, els seus familiars. Bé, vaig en primer lloc a situar el títol. El títol, de fet, va ser l'objecte d'una jornada que vam celebrar a la Fundació Joan Maragall, al monestir de Montserrat, que tenia precisament com a objecte de reflexió la naturalesa d'Europa, allò que és Europa, l'essència d'Europa, si en podem parlar en aquests termes. I vam posar-hi aquesta expressió, retrobar l'ànima. Quan reflexionava sobre el que volia dir d'entrada, després donaré la paraula als meus dos interlocutors, se'm venia a la memòria aquell text tan conegut i tan citat, que és l'aforisme 125 de la Gaia Ciència de Nietzsche. Recordin que l'home boig entra en un mercat i diu cerco Déu, cerco Déu. En aquell mercat és les 12 del migdia, l'embolcallen un conjunt de persones que estan comprant i li diuen que s'ha extraviat com un nen, que s'ha perdut, fent mofa i enrient-se. I l'home boig llença la llanterna a terra, que diu que es trenquen 1000 bocins, i diu, jo us diré què ha passat. L'hem matat, vosaltres i jo som els seus assassins. Ara imaginin que aquest home no és un home boig, sinó que és a Europa. I entra en un mercat i en lloc de dir cerco Déu, diu cerco l'ànima. I al voltant es troba envoltat de persones que li diuen que se t'ha perdut, que se t'ha extraviat, què n'has fet de l'ànima. Jo no voldria arribar a la conclusió que arriba l'home boig, que és que entre tots l'hem matat, que ja no hi ha ànima, sinó que vull creure que hi ha ànima. Però en qualsevol cas, això de retrobar l'ànima indica ja d'alguna manera que l'hem perduda, o que no som capaços d'entreveure on és, o que senzillament està com amagada o ocultada. Per situar el tema, jo vull plantejar almenys els diferents rostres amb els que se'ns presenta això que en diem Europa. Aquest calidoscopi d'imatges, que cap d'elles ni esgota la riquesa d'Europa, però sí que expressa algunes facetes d'això que en diem Europa. Hi ha una Europa d'entrada que en diem física, el territori. Això que va dels Urals a Finisterra i de Cadis fins a Reykjavik i d'aquest fragment del món físic en diem Europa, amb tota una gran diversitat de llengües, de tradicions, de cultures, de formes de vida, però una primera forma d'aproximació senzillament geogràfica, física, això és Europa. Hi ha una segona aproximació, que és l'Europa senzillament administrativa, burocràtica. Això que té a veure, doncs, amb funcionaris, amb Brussel·les,
amb Luxemburg, amb Estrasburg, aquest conjunt d'institucions que entre tots financem i que representa l'Europa burocràtica i administrativa. Aquesta que molt sovint tenim la impressió que no té ànima, que sobretot és un exercici funcionarial. Però aquesta Europa també és una faceta i una cara de l'Europa present. Hi ha l'Europa que la podem descriure com l'Europa econòmica, comercial, monetària, en definitiva com una unitat de lliure comerç entre les diverses nacions o estats que el constitueixen i amb una moneda, si no única en tots els àmbits, gairebé única, l'Europa monetària. Hi ha una Europa que té a veure amb els drets socials. Aquest és aquest racó del món on hi ha una sèrie de drets socials que s'han conquerit amb sang, suor i llàgrimes, que tenen a veure amb el dret a l'educació universalitzat, el dret a la seguretat social, el dret a l'assistència social, el reconeixement d'uns drets individuals i col·lectius que en molts llocs del món senzillament són ciència-ficció o inexistents. El que en diríem l'Europa dels drets, amenaçada, ho sabem, extraordinàriament vulnerable, però en qualsevol cas aquesta Europa també hi és. Hi ha una Europa entesa com a àmbit cultural, l'Europa entesa com a cultura europea, que de fet aplega expressions culturals molt diverses. Només en el camp del que en diríem la cultura filosòfica, manifestacions tan diverses que van des dels diàlegs de Plató, l'Així parlar Zaratustra o el Tractatus de Ludwig Wittgenstein, passant per la Summa teològica de Sant Tomàs d'Aquino. Una Europa cultural que ha donat monuments extraordinaris, molt diversos entre si, i que considerem expressions d'aquesta cultura europea amb tota la diversitat inherent. I també hi ha una Europa espiritual, que té a veure amb aquelles tradicions religioses que s'han anat desenvolupant, creixent i difonent en el conjunt d'aquest territori que en diem Europa, i que bàsicament ens referim a les tres religions del llibre, bàsicament, el judaïsme, el cristianisme i l'islam, amb relacions molt diverses al llarg de la història entre si, no exemptes de conflictes i de tensions. Almenys aquestes diverses formes d'aproximar-se a Europa, però això encara no diu res respecte a la seva ànima, i és aquí on vaig. Quan diem l'ànima d'Europa, ens referim d'entrada a dos elements. D'una banda, aquell intangible d'Europa, aquell conjunt, en certa manera, de valors o constel·lació de valors que defineixen aquest cos que diem Europa. Allò que en definitiva la nodreix, allò que l'alimenta i allò que són els seus horitzons de referència. Identificar aquests valors és una feina que tal vegada podem fer en aquest diàleg, però ànima vindria a ser allò intangible, allò que no toquem però que s'expressa en les diferents formes de vida, formes culturals, formes artístiques, formes literàries que ha generat aquest lloc del món que en diem Europa. I també ens referim a la que en diríem la seva força motriu, allò que empeny. Si utilitzem ànima en el sentit aristotèlic, com allò que mou o principi de moviment, quan parlem de l'ànima a Europa hauríem de parlar d'allò que la mou, allò que la commou, allò que ha estat la força motriu i que ha fet que siguem allò que som. Doncs el que es tracta de pensar és aquesta ànima existeix, és una construcció senzillament romàntica, és pur anacronisme. Podem parlar d'un esperit d'Europa, en l'expressió més romàntica del Volksgeist, un esperit del poble. Podem parlar en sentit estricte d'un esperit d'Europa, o és excessiu, atès a la diversitat inherent que hi ha a Europa, de poder parlar d'una ànima d'Europa. Això és el que intentarem reflexionar. Els nostres ponents volgudament seran continguts en l'expressió perquè tinguem un diàleg i també puguem obrir preguntes o observacions que el públic tan amablement vulgui fer. Seguint l'ordre estrictament alfabètic, dono la paraula primer a Josep Ramoneda, a qui agraeixo que s'hagi fet un espai en la seva agenda, i després al bon amic Vicenç Villatoro. Davant, Josep. Moltes gràcies, Francesc, per haver-me convidat a participar primer en la revista i avui en l'acte aquest. Aviam, jo crec que sempre és oportú parlar de l'ànima d'Europa i en aquest moment, només especialment, perquè
tinc la sensació que Europa està... Hi ha una imatge que a mi em resulta expressiva, que és desenquadernada. És com un llibre que tot d'una ha començat a prendre consciència que li caien les fulles. I les fulles existeixen, i són, i tenen entitat, però hi ha la sensació que s'estan escampant per terra i que semblava que teníem un llibre i en realitat no el teníem tan cosit com ens imaginàvem. A mi la metàfora, la imatge de l'ànima em sembla molt interessant. És més enllà del concepte en si, més enllà de que cregui o no en l'existència de l'ànima, em sembla una metàfora molt interessant per marcar aquesta dimensió, la dimensió de la pulsió, del sufle, d'alguna cosa que que tot i que pugui seguir sent material, va més enllà de l'estricta materialitat. I per tant em sembla que és una imatge encertada i em sento còmode reflexionant a partir d'ella. Esclar, parlar de l'esperit d'Europa, jo ja anticipo que parlaré de l'esperit dual d'Europa. Jo crec que el que caracteritza Europa és una certa consciència permanent de dualitat, viure sempre amb una certa dualitat. Parlar de l'esperit d'Europa té un risc inevitable d'eurocentrisme. És el nostre món i tenim tendència a pensar que potser és millor que qualsevol altre, diguem-ne, i per tant sempre s'ha de prendre aquesta cautela. Però a mi em sembla, per situar-nos en el malestar actual, que és important veure el naixement de l'Europa, del que ara en diem la Unió Europea, de l'Europa després de la Segona Guerra Mundial. Perquè l'impuls és molt potent, però després la dificultat de construcció fa que les parets no sempre siguin ni tan sòlides ni tan còmodes com ens podíem haver imaginat. Què vull dir que l'impuls és molt... Jo crec que la força d'Europa és que neix per construir el tabú de la guerra civil entre europeus. És a dir, després de la Segona Guerra Mundial s'arriba a l'última habitació de l'infern i es pren d'alguna manera consciència que no es pot seguir 400 anys més matant-se els uns als altres com ha estat passant durant tant temps. I a partir d'aquí es va construint una mena d'imaginari, que és el de dir si som una cosa junts, si pertanyem a la mateixa cosa, les nostres guerres seran les més execrables de les guerres, la guerra civil. I es va construint a partir d'aquí un cert superego. Té algun paral·lelisme amb els mecanismes mentals de la construcció de la transició espanyola. En aquell cas és una guerra civil reconeguda, en aquest cas és... Però aquesta espècie de superego funciona. I és així que es construeix la consciència moderna que hi ha sota de la Unió Europea. I no és casual que comenci amb la societat del carbó i de l'acer, és a dir, dos instruments de guerra. Bé, la guerra d'ara potser ja no, però la guerra de llavors sí. Per tant, em sembla que aquest punt de partida és important, perquè és el que li dona força i potència. El que passa és que després es va construint, doncs, segurament que com es pot, a partir d'un nucli petit, que després es va ampliant per successives transformacions que tots coneixem i que ara no m'hi entretindré. I que probablement, seguint el camí que sembla lògic, es comença pels fonaments, és a dir, per l'estructura econòmica, i després es va construint una de més. Però potser no era tan lògic, i potser la intervenció de la participació política de la ciutadania, la intervenció de la cultura, tenia que haver arribat abans. A partir d'aquí, a partir d'aquest tot procés, que ha estat un procés que ha produït canvis molt substancials i seria ridícul minimitzar-lo i seria ridícul considerar que ha estat un fracàs, perquè qualsevol que se situï a fa 50 o 60 anys enrere i és inimaginable haver arribat allà on s'ha arribat. Jo recordo, quan vivia a França, que si hi havia un tabú nacional, si hi havia una cosa que provocava immediatament la unitat absoluta des de l'extrema dreta fins a l'extrema esquerra, era la defensa del franc. El franc ja no existeix.
Per tant, no és cap broma la dimensió dels canvis que hi ha hagut, però és veritat que en el fons probablement s'ha anat construint una fantasia, que és que Europa podria ser una entitat nacional de la dimensió dels Estats Units. I això no és possible. Europa mai serà una unitat nacional com la unitat... Ni ho serà, ni té que ser-ho, perquè la seva història no ho permet, perquè és una terra gastada, carregada d'història i amb una profunditat cultural que sí que l'hem de fer més col·lectiva, l'hem de fer més comú, però que no podem imaginar pensar-la en termes d'una sola cultura. I em sembla que aquesta és una qüestió de punt de partida bàsica. A mi m'agrada molt un text que està en el meu article i que cito sovint, text que em va fer fixar l'atenció en moltes de les converses mantingudes, un text amb Jorge Semprún, un text de Husserl, el famós text La filosofia en l'inici de la humanitat europea. I Husserl, en aquest text que Semprún citava sovint i que li agradava molt, em sembla que planteja molt bé, ja com sempre, des de la disjuntiva, des de la dualitat, el que és el problema de la consciència europea. I Husserl, l'any 35, maig del 35, escriu Europa perd el seu sentit d'allò racional, entra en declivi i cau en l'odi i la barbàrie, que ja sonava amb estridència en aquells moments, o Europa recorre a l'heroisme de la raó per superar definitivament el naturalisme i reneix. La qüestió central és la raó, però per mi la paraula clau d'aquest text és l'expressió naturalisme. És a dir, el naturalisme que per mi el que ens vol donar és la idea de superar aquesta tendència a partir d'un moment determinat a creure en una mena de destí natural de les coses, ja fos per la força de la raça, de la història, de la lluita de classes o la simple naturalesa, del que fos. Crec que aquesta superació, aquesta idea de naturalisme, que em diu Husserl, és l'element central d'aquest text, que a mi em sembla un text molt concloent. Efectivament, cada vegada que Europa s'ha escapat o ha abandonat el camí de la raó per superar el naturalisme, cada vegada que ha abandonat aquest camí s'ha trobat amb què? Amb la tentació de la ruptura dels límits. I quan s'arriba a la ruptura dels límits sempre s'acaba malament. Husserl, en aquest mateix text, diu una altra cosa que a mi em sembla molt il·lustrativa. El principal perill per a Europa és el cansament. Europa, terra gastada, Europa, terra de tanta història, no? La curiositat és motor de coneixement, la perplexitat alerta, el cansament immobilitza. I Europa masses vegades ha patit aquesta dimensió de la fatiga, de l'esgotament. Aquesta Europa que passa de superar la dimensió naturalista és l'Europa que és capaç de reconèixer alguna cosa tan elemental que és que tractant-se de la humanitat s'ha de tenir sempre present aquella idea de Levinas de deixar que brilli el rostre humà en la seva nuesa. O, si ho voleu dir amb una fórmula més recent encara, tractant-se de la humanitat només sobre la vulnerabilitat, com diu Josep Borrell, es pot construir alguna cosa mitjanament sòlida. Em sembla que aquest és el missatge de fons del text de Husserl amb el que m'he referit. Com us deia, i passaré molt ràpidament de puntetes sobre el meu text i el que hi tingui interès ja tindrà oportunitat de llegir-lo, a mi el que em sembla que és la característica de la idea d'Europa és aquesta idea de dualitat. Hi ha un escriptor tunisià, Hichem Jaïd, que mirant-s'ho des de fora, mirant-s'ho des de Tunísia, ho diu d'una manera molt clara. Diu, el que l'islam era necessitat, voluntarisme, unitarisme, síntesi, passió per la continuïtat. Europa era contingència,
abandó a l'imprevist, divisió de si mateixa, passió per la ruptura. Des del primer moment va donar preferència a l'esdevenir sobre el ser, al moviment sobre l'estabilitat, a les seves creacions sobre la seva personalitat. Bueno, tot això podríem pensar que s'estrella amb el mite fàustic, no? Al principi és l'acció. Però tanmateix em sembla que denota alguna cosa que d'alguna manera és la característica que acabarà sent, que acabarà configurant, si poguéssim dir això, de l'ànima europea. Podríem dir que la consciència europea es forma sempre sobre una trama dual: el poder eclesiàstic i el poder civil, la societat i l'estat, l'individu i la col·lectivitat, la creença i la ciència, la política i la moral, la transcendència i la vida, la irracionalitat i la racionalitat, i així successivament, fins i tot el nord i el sud, i l'est i l'oest. Encara vivim ara les fractures entre el nord i el sud, i l'est i l'oest. Hi ha una mena de consciència de la dualitat permanent en el món europeu, que és, al meu entendre, el que la configura. Podria recuperar i enumerar, però em sembla que no és el que toca i a més em passaria del temps, algunes de les figures que construeixen, a partir sobretot del pensament il·lustrat, que contribueixen a construir aquesta imatge d'Europa. Però a mi prefereixo, per donar un últim apunt, assenyalar el que en alguna ocasió ja hem anomenat les institucions, podríem dir-ne així, morals europees. Unes figures, amb les que m'estendré, amb dos especialment d'elles, que em semblen molt determinants d'aquesta Europa que sempre ha estat travessada per dues grans línies. La que es recolza, això, com dèiem, en la racionalitat, però perdut la voluntat de poder a la seva explosió paroxística, és a dir, per reconstruir la societat holista en nom de la veritat científica, i la que fa el camí de la crítica, de la sospita, i tracta d'apuntalar mecanismes, a vegades prou prosaics, els equilibris que la voluntat de poder amenaça destrossar. És a dir, la de Maquiavel, la de Montaigne, la que passa per Voltaire i Kant, i la que creu no sense i la que crea no sense només l'utilitarisme, el liberalisme clàssic, i fa la democràcia virtut. Quines són les institucions morals que neixen d'aquesta dualitat, d'aquesta tradició, diguem-ne? Jo en senyalaré, es pot recórrer als tòpics habituals, el pensament racional, l'estat burocràtic, la separació poder civil eclesiàstic, societat civil, llei positiva, mercat, democràcia crítica, tot això són institucions europees, sens dubte, i algunes d'elles fonamentalment forgides a Europa. Però jo em refereixo més a algunes institucions morals que em sembla que són les que configurarien la verdadera ànima europea i que algunes d'elles estan avui especialment amenaçades. La primera d'elles, he dit que n'anomenaria 2, 5, 6, 8, però que em referiré especialment a dos, em referiré especialment a la primera i a l'última. La primera d'elles és la idea d'intimitat, que els individus disposin d'un espai propi. Això és una idea, em sembla, que hauria de ser innegociable a Europa i, cuidado, que en la societat de la transparència això està seriosament amenaçat. Kundera va explicar el totalitarisme com aquella societat en què el privat es fa públic. Anem amb compte, doncs. Els cossos estan amuntegats, les persones viuen com en els camps pressionades les unes sobre les altres, deia Hannah Arendt. Per tant, avui els mites de la visibilitat absoluta i de la transparència, en derivat de l'ús de les noves tecnologies, amenacen l'espai privat. Aquesta em sembla, jo no sé si algú recorda aquest somni que explica Richard Koselleck a Futur Passat, que és un somni que sempre m'ha colpit. Koselleck a Futur Passat explica el somni que un metge alemany va tenir l'any 34. Després de la consulta, cap a les 9 de la nit, em vaig estirar tranquil·lament al sofà amb un llibre sobre Matías Grunewald, quan tot d'una, la meva habitació, tota la meva vivenda, es queda sense parets. Sento un rugir en alta veu. Per decret es suprimeixen les parets fins al 17 d'aquest mes.
Aquest somni és la premonició de la societat totalitària. Si deixem que ens deixin sense parets, no. Aquesta potència de la individualitat europea està condemnada. Bé, aquesta és la primera qüestió que volia subratllar. Una segona institució, les dic més de pas perquè potser d'alguna manera són més òbvies, és evident, és la mescla. Europa és petita i és terra de pas. És terra gastada, com dèiem, per la història acumulada. Mica en mica, l'absència de discriminació entre persones, per llengua, per origen, per sexe, per raça, tal, s'ha anat superant. No és només una norma, és un principi moral. I un principi moral que avui està seriosament amenaçat per unes desigualtats exponencials i per pors a la promiscuïtat cultural i religiosa, fruit de la globalització. Un altre element obvi és la llibertat d'expressió. No m'hi extenc perquè em sembla que és fonamental, però la llibertat d'expressió vinculada a una segona figura, el reconeixement. És a dir, la figura que correspon a la verdadera idea de la llibertat d'expressió, la que la fa efectiva, el reconeixement de l'altre, que no és només jo et reconec a tu, sinó que et dono el dret, accepto que tu tens el mateix dret a reconèixer-me a mi. I per tant, la voluntat d'escoltar-te i de deixar-me convèncer amb el diàleg. El respecte a les minories, òbviament, la laïcitat, prou conegut, la universalitat, fes com si els teus pensaments, els teus actes tinguessin significació universal. L'imperatiu kantià està inscrit en la idea d'Europa i per això Europa té la potència de motor de la humanitat. És això el que li dona la potència de motor de la humanitat. Em sembla que és evident, no? I l'última, amb la que acabo, i que em sembla que sovint és més descuidada, però que em sembla capital, és la idea tràgica, el sentit tràgic. La lliçó de la tragèdia grega continua viva, el que funda és el mal, i el rerefons de la condició humana, precària i contingent, no es pot oblidar mai. Aquesta idea se'm va consolidar un dia que un bon amic, Etienne Balibar, em va dir: el gran error de Marx és que li faltava sentit tràgic, que no va mai prendre consciència del sentit tràgic. Hi ha un moment en el manifest que diu que les classes confrontades poden arribar a destruir-se les dues a la vegada. És el màxim que arriba com a sentit tràgic, no? Doncs bé, això. Europa hauria d'haver pres que sempre que es creu que no hi ha límits ve el desastre. I perquè Déu existeix, en nom d'ell tot està permès, aquest principi contra el que Europa es va rebel·lar és el que regeix l'estat islàmic, però també els que substitueixen Déu per intangibles com l'intangible anomenat mercats. Bé, aquestes institucions morals defineixen Europa com una cultura dual, d'intercanvi, com un mediador evanescent, per utilitzar una expressió de Frederick Jameson. I em sembla que és una bona idea, Europa com un mediador evanescent. Va, gràcies. Molt bé, doncs gràcies. Moltes gràcies, Josep. Dono la paraula a Vicent. Endavant, Vicent. Bona tarda. En primer lloc, gràcies tant per la invitació a escriure qüestions de vida cristiana sobre Europa com per ser avui aquí i per poder compartir conversa amb persones a les que aprecio i admiro. Fa una setmana justa fèiem amb en Francesc, encara ho fem, fem trobades a partir del llibre que vam compartir amb Déu o sense. I en alguna fase de la conversa de fa una setmana vam acabar dient, perquè tenim una certa tendència a la síntesi prematura, a les ganes d'estar bé. Potser estem dient el mateix, però no fem servir les mateixes paraules. Jo crec que no és ben bé això, tampoc diem el mateix. Però el que sé és que no fem servir les mateixes paraules. I jo potser el que faré ara és o dir el mateix o dir coses diferents, però sobretot dir-ho amb altres paraules. Coses que ja el Josep miraré a dir-les a la meva manera. I em començaré amb un clàssic, que és barallant-me amb el títol. És a dir, una taula rodona ja té un ritual, i una de les coses és dir, home, aquest títol ben bé...
Jo la paraula ànima no la faria servir. Això ve de la setmana passada, no està en el meu vocabulari, està en el del francès, no està en el meu. Però, com deia Josep, la metàfora és pleca. I sobretot la metàfora és millorada encara, per la introducció que ha fet en Francesc, el boig que pregunta on és l'ànima. És a dir, el boig, pregunta on és Déu, però en la nostra versió, on és l'ànima, perquè té la sensació d'haver-la perduda. I a mi el que més m'interessa en aquesta intervenció i també en el text de la revista és per què hi ha aquest malestar a Europa com si hagués perdut l'ànima. No sé quina és l'ànima, no sé quina hauria de ser, no sé quin ha estat, però sí que hi ha el malestar. I a més tinc la sensació que el terme malestar, que té una llarga tradició cultural a Europa, forma part d'aquest imaginari europeu. L'estat de malestar forma part de l'europeïtat, en un cert sentit. Potser forma part de l'ànima, vés a saber, però forma part d'alguna cosa central a Europa. Per què estem molt bé, estem relativament molt bé, comparat amb... He fet un llibre sobre el meu avi i sobre el meu pare, comparat amb la generació del meu pare i del meu avi, és que no tinc dret a plorar de res. La meva àvia, a vegades veient el telenotícies, deia, ai, cap on esteu portant al món la vostra generació? Dic, iaia, tu vas muntar 3 guerres, no tu, no em diguis res de la meva, que la teva, Déu-n'hi-do. Estem bé, relativament bé, hem aconseguit una societat del benestar molt considerable, però no ens trobem bé. Estem força bé, però no ens trobem gaire bé. Per què? Algunes hipòtesis. Unes que no surten en l'article i que en farien una mica de marc. Una hipòtesi del malestar. Europa ha pres consciència de no ser el centre del món. I això és fumut. És a dir, és fumut no ser el centre del món, però és més fumut deixar-ne de ser. A vegades, quan feia xerrades sobre les primaveres àrabs i l'aparició de l'integrisme islàmic, les començava ensenyant un mapa de la Mediterrània d'Al-Idrisi del segle XI, que, com vostès saben, els cartògrafs àrabs medievals, des de Sicília o des de Tunis, representaven la Mediterrània posant a dalt la seva riba sud i posant al sud posant la riba nord a baix. Jo això a vegades havia ensenyat el mapa a casa i la meva jove, amb la que tinc costum de barallar-me, em deia, aquest mapa està al revés. I no està al revés. Si el món és rodó, aquest mapa no està al revés. Està al revés dels habituals, però no està al revés de res objectiu. Hi ha dalt i baix, hi ha nord i sud, però que el nord sigui dalt és una convenció. Hi ha un moment en què el món islàmic que és dalt passa a ser baix. No deixa de ser al sud, però passa a ser baix. Sense aquest canvi del mapa no es comprenen algunes de les característiques més punyents de la realitat d'avui. Quan deixes de ser el centre i quan adquireixes ressentiment per allò que t'ha tret del centre. Jo crec que Europa, fa molts anys que ho viu, la Segona Guerra Mundial va ser ja el seu desplaçament clar del centre. Comença Europa i acaba el Pacífic. L'Atlàntic és substituït pel Pacífic com a centre del món, com l'Atlàntic havia substituït la Mediterrània en un cert moment. Europa va deixant de ser centre del món. Jo crec que el malestar sense aquesta dada, que jo crec que queda il·luminada d'una manera especial amb l'última crisi econòmica, és imprescindible. Un altre element, per dir-ho així, de paisatge. Aquests dies sento citar molt Gramsci per moltes coses, però potser la frase que sento citar més de Gramsci és aquella de vivim en un moment en què allò que és el món vell ja ha mort, el nou encara no ha nascut i en l'espai entremig neixen monstres. A mi el suggeriment de Gramsci m'agrada, però veig exactament el contrari. Jo tinc la sensació que en aquests moments el nou món ja ha nascut, el vell món es nega a morir-se i el que tenim no és, com en la imatge de Gramsci, un espai del buit, sinó un espai del massa ple. Un espai en què hi ha dues forces, el món
que ja ha nascut, que és el món de la globalització, el món de les no fronteres, el món estrictament planetari, que ja hi és, ja el tenim aquí, i tenim d'altra banda el món dels antics estats, el món de l'antiga geopolítica, que no ha desaparegut, que encara hi és, que encara aixeca el dit i que encara es presenta davant de les poblacions com el millor paraigua en temps de tempesta, i són temps de tempesta. Jo crec que algunes de les imatges més punyents de l'actualitat última, des de les fronteres gregues fins als papers de Panamà, neixen d'aquesta tensió entre dos mons que ja són presents. Un món de globalització, que és cert, i un món de reforçament dels estats, reforçament de les fronteres, reforçament dels vells ordres, que no tan sols es resisteix a morir, sinó que considera que encara té una funció important a fer. Jo crec que en aquest marc, i ara les paraules del Josep em fan canviar l'enfoc en part, en aquest marc el malestar també es produeix perquè el procés d'unificació europea, el procés de construcció d'Europa, que comença certament amb la Segona Guerra Mundial i comença amb l'objectiu polític, no fem Europa per vendre més, fem Europa per deixar-nos de matar. L'objectiu és absolutament polític. Jo crec que aquest procés s'ha fet d'algunes maneres equivocades. I els errors fonamentals, i això em sembla la principal paradoxa, la que vull subratllar en l'article, neixen de la, per dir-ho així, de l'exageració de les pròpies virtuts. Jo hauria titulat, amb la tendència que tinc inevitable al llenguatge col·loquial, hauria titulat el meu article a Qüestions de vida cristiana "Totes les masses piquen", que deia la meva àvia. És a dir, tot està bé, però totes les masses, tot l'accés pica. Per què ho canvio en la formulació després de sentir el Josep? Perquè potser ara em diria, potser el procés europeu ha renunciat a algunes de les dualitats i ha fet una aposta exclusiva per algunes de les seves dels seus principals actius, però que quan han passat de ser els principals a ser els únics han portat, jo crec, a l'error. Quins serien per mi aquests errors? Fonamentalment tres virtuts d'Europa, que exagerades esdevenen parcialment defectes. Una, l'economicisme; dues, l'individualisme; i tres, el racionalisme. L'economicisme és la més fàcil, és la més clara per mi, d'una manera més òbvia. Quan es comença la construcció europea en els anys 40, després de la guerra, el pensament hegemònic a dreta i esquerra és un pensament que situa en l'economia el motor de la història. Ho fa el marxisme d'una banda, ho fa un liberalisme economicista a l'altra banda. El motor de la història és l'economia tiba de la política, l'economia tiba de la cultura, l'economia tiba de les idees. Oi que tenim un objectiu polític, no barallar-nos? Oi que tenim un objectiu cultural, que és construir una identitat nova i una identitat compartida? Quin instrument és el més útil per fer això? L'economia. Quin ha estat el problema? Que finalment l'instrument s'ha convertit en l'objectiu. Allò que era instrumental, allò que era l'eina, allò que havia de servir per objectius polítics i per objectius culturals, ha substituït els objectius polítics i els objectius culturals. Europa, per fortuna, és economicista. Quina sort! És un gran avenç en la història entendre el paper fonamental de l'economia en les relacions humanes. Fantàstic! Però quan això es converteix en absolut, quan aquesta massa, quan aquest molt es converteix en massa, pica. Quin és, no sé si el dèficit d'Europa és d'ànima, però el que és obvi és que hi ha hagut un dèficit de política i que hi ha hagut un dèficit de cultura. I quan dic cultura no dic d'espectacles ni d'exposicions ni de conferències, dic d'idea, de concepte. Ha passat extraordinari i jo diria, algú considera que avui està fracassant Europa. Jo crec que la paraula fracàs no és adient, no forma part del vocabulari, però que Europa té el seu malestar per les fronteres macedònies o per les fronteres gregues. A mi Europa em va començar a provocar un malestar particular amb la guerra dels Balcans,
Escolti, per què ens han inventat tot això? Perquè no hi hagi guerra a Europa. Doncs mira, en tornem a tenir. I en tenim amb una iconografia, amb unes aliances, amb uns alineaments de les antigues potències europees que són exactament iguals de les que s'havien produït en la guerra del 14. Doncs hem fet alguna cosa malament. Segona, i passo també una mica per damunt, l'individualisme. L'individualisme, ho deia també el Josep, la intimitat, la noció de l'individu és una de les grans aportacions europees. En l'any 45 és més que una aportació. L'individualisme és el contrari de tots els pensaments totalitaris que no creuen precisament en que acaben creient que l'individu és la cèl·lula d'un cos més gros, sigui la classe, sigui la nació. L'individu, la individualitat de l'individu és central. Però hem construït una Europa en la que hem centralitzat en la capacitat de decisió de l'individu, en la seva protecció, i jo crec que no hem alimentat la seva responsabilitat. Ja m'està bé l'individu, m'està bé la protecció de l'individu, la consideració de l'individu, però de l'individu responsable. El sistema europeu no ha estat un sistema capaç de responsabilitzar els individus. Ha estat bastant capaç de protegir-los, ha estat bastant capaç d'ordenar-los, ha estat un sistema enormement normativista, ha estat molt poc capaç d'excitar la seva responsabilitat en allò que és col·lectiu. I la tercera, que també ha sortit d'una manera clara, la raó i la seva filla, la ciència, han estat el gran far de la construcció de l'Europa moderna i és, de fet, allò que permet la seva hegemonia mundial. La raó, el pas de la raó a la ciència, de la ciència a la tecnologia. Formidable, fantàstic. Ara hem construït una Europa en la que hem deixat de tenir present o hem deixat de donar una rellevància suficient a totes les interpretacions de la realitat que complementaven la raó sense substituir-la. I en aquest sentit jo acabaria ja amb una reflexió que no surt en l'article, però que em sembla dient en aquest marc. Europa, la construcció europea, no estem parlant ni de la consciència, ni de la cultura, ni de les novel·les, ni dels assajos, estem parlant de Brussel·les o d'aquest procés extraordinari del que ens sentim tots o tots o molts ens sentim tan empàticament lligats. Aquesta Europa ha viscut amb incomoditat el fet religiós. No l'ha perseguit, però l'ha viscut amb incomoditat. És a dir, jo em trobo en les nostres passejades pel món, ara permetin-me el parèntesi, sempre són més en terreny d'ell que no pas en terreny meu, el de Déu o sense, perquè els de sense no tenen organitzacions, mentre que els ams sí, i ens conviden i són gent formidable, però sempre jugo una mica en camp contrari. Molt bé, en molts d'aquestes trobades amb gent, hi ha gent que t'aixeca el dit, diu, escolta, sort que estàs a favor de sense Déu, perquè això a la religió ens ha fet molt mal, la gent s'ha matat molt. Dic, no, jo estic sense, però jo prefereixo un món amb religions. És a dir, jo no crec, com creu algun sector laïcista, no crec que extreure de la humanitat el gen religiós, extreure de la humanitat la pulsió, la passió religiosa, faria una humanitat millor. Jo crec que faria una humanitat pitjor. De la mateixa manera demano que ningú tingui la temptació d'extreure de la humanitat el gen no creient. Però en les dues posicions hi ha hagut sovint això. L'altre l'he de tolerar. Sí, quin remei. Tolerància és una paraula espantosa, és una paraula lletjíssima, una paraula menyspreadora, una paraula prepotent. El fet religiós s'ha de tolerar. La diversitat religiosa s'ha de tolerar. Ostres, jo crec que la diversitat religiosa i el fet religiós és no només consubstancial a la idea europea, no només, diguem-ne, motor dels seus valors, sinó
motor també d'una enorme cabdal d'energies positives que s'han esmerçat en això al llarg de segles. Per tant, estant a favor del fet religiós, tinc la sensació que no hem sabut trobar una manera d'incorporar-lo, de valorar-lo i de trobar unes regles del joc en les que sigui possible la valoració positiva del fet religiós i el manteniment, que jo crec que aquest és consubstancial, aquest és fundacional, de la separació Església-Estat. L'altre dia, parlant amb en Francesc, i acabo amb això, jo el proposava gairebé no arriba de càleg, perquè no és la meitat, són 5 punts que jo crec que hauríem de posar damunt la taula per trobar el que em sembla imprescindible però complicat, que és conviure en la diferència. Ser diferents no és complicat. Es baralles i ja està. Conviure tampoc és complicat amb els que no et baralles. El difícil és conviure en la diferència. Jo crec que per conviure la diferència en el fet religiós hi hauria 5-6 coses que jo demanaria que estiguessin sobre la taula. Una, el respecte. És una obvietat, però em sembla una obvietat que també ha d'estar en el llindar de la porta, el respecte. Això ens ha passat, i perdó per la referència, però és que hem de vendre uns quants llibres encara, el llibre amb el Francesc. Quan fem una xerrada diem, no ens hem intentat convèncer. Ell no pensa que jo sóc un pobre desgraciat que encara no ha vist la llum, però que si s'hi posa l'acabarà veient, i jo no penso que ell sigui un xicot que sembla mentida que sigui tan gran i encara es cregui aquestes coses. No va d'això. Si n'és d'això no hi ha llibre, però és que si n'és d'això no hi ha convivència, i si n'és d'això no hi ha Europa. Per tant, primer, respecte. Segon, cautela. També és obvi, Escoltin, per això, fa 70 anys, la gent es matava. La gent la mataven per anar a missa i la mataven per no anar a missa. Per tant, quan tractem d'això, cautela. Estem tractant amb un element explosiu. Per tant, cautela. I reconeixement, per part de tothom, del mal fet en nom de les paraules que ens estimem. No hi ha paraula que estimem que no hagi fet servir algú per fer el mal. Per tant, les dels uns i les dels altres, cautela. Tercera, i és molt tonta, però jo hi crec molt, cultura religiosa. I jo crec que això, els que ens toca defensar-ho per damunt de tot, és els agnòstics. Perquè si ho defenseu els creients, sembla trampa. Els agnòstics el coneixement del fet religiós, de la seva diversitat, dels seus fonaments, per part dels creients i dels no creients, forma part del substracte comú que permet la convivència, i jo crec que forma part de la cultura general d'un europeu. La quarta totes són òbvies, la laïcitat del poder polític. Tots podem anar a la plaça pública, hem d'anar a la plaça pública carregats amb la motxilla d'allò que pensem, però a la plaça pública actuem amb les regles de la plaça pública. I les regles de la plaça pública són laiques i les regles de la plaça pública són compartides, sigui quin sigui el propi criteri religiós de sortida. I l'última és la distinció entre el pecat i el delicte. Això em sembla que és fonamental, que això ha estat en el centre de la construcció no de l'Europa unida, sinó de l'Europa cultural des del Renaixement. Distingir entre pecat i delicte avui encara és una distinció gairebé només possible a Europa i que Europa ha de defensar. Hi ha coses que són pecat i no són delicte. Hi ha coses que són delicte i no són pecat. Hem de respectar cadascuna dintre del seu àmbit estricte, però no les podem confondre i sobretot no les podem, per dir-ho així, creuar. No podem convertir els pecats en delicte ni necessàriament tots els delictes acabaran sent pecat. Jo crec que amb això, amb la recuperació de la dualitat o d'algunes dualitats, de la recuperació a costat de l'economicisme
del culturalisme o del politicisme, si es volgués dir així, a costat del racionalisme una visió espiritual de les persones, a costat de l'individualisme una sensació de responsabilitat. Jo crec que amb aquests retocs Europa és encara el millor projecte que tenim. I probablement, fins i tot amb els retocs, Europa també viurà en un estat de malestar, perquè potser aquest malestar constructiu també forma part dels motors d'Europa i també forma part del seu imaginari. Moltes gràcies. Encara que sigui breument, també em plauria, molt breument, també expressar algunes de les pròpies respostes a la pregunta que ens convoca, no? Europa retrobar l'ànima. Jo, fent l'excursió de retrobar l'ànima, crec que un bon mètode és el mètode genealògic, és a dir, per conèixer l'essència d'Europa, preguntar-nos què ha estat i com s'ha configurat aquesta ànima. En certa manera agafo la idea de Paul Ricoeur de la identitat narrativa. Jo crec que és una identitat, la d'Europa, que s'ha construït al llarg d'una llarguíssima història, de tal manera que en podríem dir que és una identitat que s'ha anat configurant, sobretot a partir de 3 grans estrats. I a més la relació entre aquests 3 mons no precisament és una relació de síntesi, sinó que en ocasions ha generat hibridacions molt complexes. Però per entendre què és, em sembla que és bàsic fer aquesta mirada retrospectiva. Si segueixo un Ricoeur diu, bueno, hi ha l'ipse i hi ha l'idem, no? La qüestió és dir què és el que subsisteix al llarg d'aquesta història. Perquè certament aquests 3 estrats podrem veure coses molt diferents, però la qüestió és si hi ha algun fil conductor que permeti enllaçar el que ara i aquí som els europeus amb el que havien estat al segle XIII o el que havien estat al segle IV abans de Crist. Quins són aquests 3 mons, aquestes 3 esferes? Hi ha una esfera que podria pivotar al voltant del que en diríem simbòlicament Jerusalem. Per tant, la tradició judeocristiana, la Bíblia. Aquesta és una esfera bàsica per entendre el que hem estat, el que som, les manifestacions culturals, artístiques, pictòriques, literàries, filosòfiques, fins i tot les més diametralment oposades a aquesta tradició no haguessin nascut si no fos per reacció a la mateixa tradició. Això és una primera esfera, l'esfera que en diríem que té com a pol Jerusalem, utilitzant la mateixa expressió de Strauss. Hi ha una segona esfera, que és l'esfera atenenca, és Atenes, i per tant que té a veure amb tota l'enorme i gran construcció de la filosofia grega en particular. Els 3 immensos pensadors, Sòcrates, Plató i Aristòtil, i totes les derivacions i esmicolaments de les escoles gregues peripatètiques posteriors. Però Europa té una ànima grega i té una ànima que té vinculació directa amb això que en diríem Atenes. Clar, Atenes què evoca? Atenes evoca racionalitat, Atenes evoca crítica, Atenes evoca autonomia, evoca ciutadania, evoca democràcia, tota aquesta constel·lació de conceptes que encara en la nostra llengua originària i etimològicament manllevem del grec. És clar, la relació entre aquestes 2 esferes no és precisament una relació còmoda, perquè parteixen de cosmovisions i fins i tot de punts de partença molt distints, però amb tot d'aquesta hibridació, d'aquesta trobada, si es pot dir així, o topada, o xoc entre aquestes 2 esferes, és el que jo crec entenem el bressol d'Europa, l'arrel d'Europa. Hi ha una tercera esfera, que és l'esfera que representaria el Renaixement i la modernitat, que seria difícil representar en una ciutat. D'una banda podríem dir Florència, si ens referíssim al Renaixement, o si parléssim ja de la modernitat, hauríem de parlar de París-Berlín, com a mínim. Per tant, la il·lustració parisenca, i hauríem de parlar de l'Aufklärung berlinesa. Dius, això és tota una altra esfera que no es pot entendre sense les 2 anteriors. No és una esfera autònoma, aliena, que neix per generació espontània, sinó que en certa manera no es pot entendre si no és com a resultant també d'aquesta relació prèvia entre les 2 esferes citades aquí, una que és
Jerusalem com a centre, i l'altre, com he dit, és Atenes. Què és el que ocorre? Jo tinc la impressió que d'aquesta trobada entre aquests tres mons apareix això que en diríem el conjunt de valors o el conjunt de referències bàsiques d'això que som els europeus. Si algú diu, i quin és el fil conductor? Torno a l'ídem de Paul Ricoeur, no? Jo crec que el fil conductor és l'humanisme. Jo crec que el fil conductor és l'humanisme i especialment el valor de la persona humana. Especialment el valor de la persona humana. Això és clar que té expressions molt diferents, perquè és diferent Protàgores de l'humanisme ateu del segle XX o de l'humanisme marxista o de l'humanisme estructuralista, però si és possible trobar un fil conductor en tota aquesta història és el reconeixement del valor inherent a tota persona humana i el valor incalculable de tot ésser humà pel sol fet de ser-ne. Això que en diríem la dignitat inherent, que està expressada així en la Declaració Universal dels Drets Humans, inherent dignity. La fonamentació d'aquesta dignitat inherent és molt diversa. La justificació és molt diversa. Però jo crec que aquí hi ha un fil conductor, almenys en el terreny dels grans autors, des de Protàgores fins a Sant Tomàs, Pico de la Miràndola, fins a Erasme de Rotterdam, per arribar als humanismes del segle XX, on hi hauria un lloc de coincidència. La fonamentació serà distinta. En l'humanisme de Kuhn, judeocristià, aquesta dignitat es nodreix de l'afirmació que l'ésser humà és imatge i semblança a Déu, afirmació que llegim en el Gènesi que nodreix aquest humanisme, però en els humanismes anomenats així ateus es reconeix aquest valor inherent, gairebé sagrat, com utilitzes tu mateix, Vicenç Villatoro, en la persona humana, tot i que el que nodreix aquesta afirmació no és el fet de ser imatge i semblança a Déu, perquè naturalment en aquest humanisme no hi ha Déu. Ara, quina és la situació? La situació és que aquest valor, i en particularment tot el que representa aquest valor, on també introduiria el valor intimitat, privadesa, sentit d'allò que és pròpia autonomia personal, relació de respecte, de reconeixement, fraternitat, tractar l'altre com un igual, com un interlocutor igual, jo quina és la impressió que tinc? Que el que hi ha és una amnèsia d'aquesta axiologia, una amnèsia d'aquests valors referencials. I per tant una espècie de desarrelament, com si l'arbre hagués estat arrencat de terra i hagués estat desarrelat. Aquesta pèrdua de l'arrelament o aquesta pèrdua de les arrels jo crec que és en certa manera el que explica amb una bona mesura aquest neguit, aquest malestar, però també el que en diríem un poc sentit de pertinença col·lectiva, i ja no parlem de molt poc orgull de pertinença. Poc sentit de pertinença i ja no diríem orgull. La pregunta és per què? D'una banda s'hi ha referit en Josep quan parlava del problema de l'eurocentrisme. Clar, molt sovint a l'hora de parlar d'Europa i dels seus valors, això molt sovint ha portat a un tipus de discurs eurocèntric que ha generat tot tipus d'anticossos. De tal manera que a l'hora de parlar d'Europa gairebé ens veiem amb la necessitat de demanar perdó per no sucumbir a l'eurocentrisme que genera tot tipus de reaccions viscerals. Hi ha una segona raó. Per què parlem o ens resulta difícil parlar d'aquests valors? Perquè molts d'aquests valors que estan als textos els hem vulnerat sistemàticament, no només en el colonialisme europeu a tants llocs del món, especialment del sud, sinó precisament en el mateix cos d'Europa, quan et referies als Balcans. Per tant, que tots aquests valors que estan bellament expressats en molts textos, començant per l'Evangeli, començant per la fraternitat, doncs els mateixos europeus no hem estat capaços de viure'ls, d'articular-los fàcticament, sinó que tenim i hem tingut en la història passada i present forats enormes que han posat de manifest la distància que hi ha entre els valors i la vivència dels mateixos. I després hi ha un tercer motiu que al meu entendre explica aquesta situació, que és el nostre hermetisme com a comunitat en aquest sentit polític i social. Clar, si un dels nostres valors fonamentals és la fraternitat, que té expressions molt diverses, podríem parlar de solidaritat, expressions molt distintes, i aquesta fraternitat s'expressa amb una actitud hermètic envers l'altre, per utilitzar de nou Levinas, envers la crida de l'altre, llavors la impressió que tenim
és que aquests valors són meravellosos des del punt de vista de la seva formulació teòrica, però no han estat assumits, no han estat absorbits, no han estat viscuts ni són viscuts autènticament per aquells que ens diem europeus. I això ens genera una actitud de vergonya, una actitud vergonyant envers la nostra mateixa condició. Disposem d'un tresor molt ric, aquest tresor l'hem transmès a través de les institucions educatives, culturals, religioses, i no obstant això observem que a l'hora de traduir-lo en fets i en una pràctica que sigui verdaderament coherent amb aquests valors, observem que hi ha una distància qualitativa. Llavors, davant d'això, jo crec que sí que hi ha una ànima, jo crec que aquesta ànima és l'humanisme, és la persona i tots els valors relacionats amb la persona, però a la vegada també observo això que deies ara, Josep, que és el cansament, que és la fatiga. I en aquest text de Viena de l'any 1935, que Husserl va repetir en 2 ocasions, diu certament això, que el pitjor enemic d'Europa és la fatiga, és la societat del cansament. Doncs justament un dels autors més llegits, que és en Byung-Chul Han, ens diu que estem a la societat de la fatiga, i aquest és el pitjor perill. Jo crec que contra això el que és essencial és realimentar aquestes arrels, nodrir-se de nou d'aquestes arrels, transmetre a fons aquestes arrels, no acomplexar-nos de les arrels que ens fan ser el que som, sense caure amb l'altisonància i menys encara amb l'eurocentrisme, però sí que recuperar aquestes arrels que ens han fet ser els que som. Aquesta és la meva impressió davant del diagnòstic i davant del tema que aquí ens ha convocat. Disposem encara de 20 minuts, heu estat molt atents i molt pacients, demanaria que qui vulgui intervenir aixequi la mà, breument, si us plau, i que formuli la pregunta a qualsevol dels 3 o a qui en concret. Doctor Xavier Morlans, endavant, si us plau. Ara li porten, sí. A la Facultat de Teologia i membre convidat habitual de l'Institut Europeu d'Humanitats, que amb el professor Ramoneda ens trobem cada mes. Digue-ho alt. Senyor Ramoneda, en 2 moments, que el problema està, en part, en superar els límits, en no respectar els límits. Romano Guardini, el gran pensador, quan li van donar el Premi d'Europa, en el seu discurs va respondre a aquesta pregunta. Va dir que la identitat d'Europa és la crítica del poder. La crítica del poder vol dir posar límits al poder. Aquests límits, que poden ser límits no necessàriament coactius sinó possibilitadors, poden ser el límit d'una transcendència, d'un fonament transcendent que precisament perquè és transcendent permet apuntalar els límits immanents. Acceptant una transcendència, la dualitat es pot convertir en diàleg. L'individu es pot convertir en comunió. Per tant, crec que aquesta conversa d'avui és interessantíssima, com ja han dit. El senyor director ha fet referència a la religió. No hauríem d'entrar ja en un univers en què, quan fem aquests discursos, la hipòtesi dels que alimenten el seu sentit de convivència en un Déu, en una transcendència, és una hipòtesi digna intel·lectualment i que l'hauríem de posar sempre a l'avant, com és digna la hipòtesi agnòstica i atea. Gràcies. Si vols, Josep, per al·lusions. La resposta per la meva part és molt senzilla. Jo no sé si la història té o no té sentit, però sí que sé que el sentit és necessari per la història. Per tant, qualsevol construcció de sentit em sembla susceptible de ser presa en consideració. No sabria dir-te gaire més que això. Més preguntes, davant. Senyor Lanaspa, aquí davant. Tractaré de ser molt ràpid. 3 observacions. Em respon Torralba que l'Europa burocràtica no té ànima. Permetem discrepar. L'Europa burocràtica, primer, és imprescindible, cal una certa burocràcia europea. Segon, és increïblement eficient contra el tòpic existent amb caràcter més o menys universal. L'Europa burocràtica de Brussel·les és molt eficient, hi ha molt pocs funcionaris i en surten vertíssims, i tercer, sobretot, que molts funcionaris europeus estan aguantant en alguna mesura allò que queda de la Unió Europea. El projecte, la visió,
una certa mística respecte a la construcció futura d'Europa, l'estan sostenint una mica contra vent i marea molts d'aquests buròcrates europeus. Però és que em diu molt de gust portar-te una mica la contrària. Després, en realitat, això del cansament, ja ho entenc, i segur que és un diagnòstic seriós, no? Però primer, no és inevitable, no té per què ser una maledicció europea, això del cansament, i segon, no sé si no és una reflexió també de fos una mica eurocèntrica. Des del punt de vista, diguem-ne, cronològic, els africans poden estar més cansats que nosaltres, perquè fa més anys o més segles que són en aquest món i no han viscut millor que nosaltres. Llavors, amb quin dret, i perdó, també la provocació, en quin dret els europeus ens podem queixar que estem cansats? I previ a tot, en el teu cas estic molt d'acord amb la teva actitud contrària al valor de la tolerància, deu ser una tolerància altiva, la és prepotent, la tolerància aristocràtica, i el valor bo és el respecte, que és democràtic, horitzontal i no aristocràtic. I el malestar, l'Europa del malestar. Home, temps enrere, als seus orígens, hi havia una certa èpica, allò de crear un projecte que contribueix, potser a partir de l'economia, utilitzant l'economia com a pretext, com a palanca, contribueix a la pau i al progrés de tot un continent, home, és molt engrescador. O sigui, comprenc que pot mobilitzar, perquè és dels anys que aquest relat o aquest projecte engrescador ja no se'n parla, potser perquè es dona per fet, tot i que no sigui estrictament veritat, com tu mateix has dit, parlant dels Balcans, però es dona per fet que continuaran en pau i que Alemanya i França mai més faran la guerra, etc. I en canvi no hi ha ni un relat alternatiu i simultàniament al mateix temps hi ha moltes crítiques respecte a moltes coartades, molt xivo expiatori en el que Europa és el dolor i sobretot de la crisi sencer. No és estrany que en aquest context es visqui un cert malestar. A mi el que em sorprèn sincerament és que malgrat tot això encara hi hagi tal densitat, tal gruix de ciutadans que ens sentim europeus, com vosaltres mateixos heu posat de manifest en les vostres intervencions. I en tot cas, moltíssimes gràcies per les intervencions perquè m'han fet disfrutar moltíssim. Gràcies. Doncs molt breument també responc. A veure, és un dels rostres d'Europa, no? I una de les percepcions que tenen moltes persones, no? L'Europa burocràtica administrativa. Que ha d'haver burocràcia és absolutament imprescindible, administració també. El tema és que la burocràcia no genera èpica, no genera adhesió. Segurament és molt àgil i segurament és molt econòmica, no? I a més va íntimament lligat al procés de modernització, bé relacionava directament el procés de modernització amb el procés de burocratització, per tant va molt lligat. Ai dels llocs on no hi ha burocràcia, administració i funcionaris. És molt més caòtic, diríem, que allò que ens podríem imaginar. Però des del punt de vista dels horitzons de referència que poden suscitar adhesió, entusiasme per lluitar per quelcom, això necessàriament han de ser intangibles, han de ser valors. Quan aquests valors o aquests intangibles no hi són, llavors el que queda és una carcassa que administra recursos i dona i distribueix determinades funcions. Però per mi aquesta és la clau, poder despertar la passió, l'entusiasme dels joves, dels mateixos adults europeus, envers aquells valors que històricament van despertar aquest entusiasme i que han fet que siguem on som. O sigui, no som on som per casualitat. Jo subratllo, com deia en Vicenç, que el lloc és realment un dels llocs millors de la Terra on viure, no? Però això no s'ha fet per casualitat. Això ha costat sang, suor i llàgrimes. Per tant, si això que recollim és el que altres han sembrat, nosaltres per què hem de sembrar? Per uns horitzons de referència. La burocràcia no genera èpica. L'èpica la generen els valors. Ara, la burocràcia és absolutament necessària per administrar el poder i distribuir els rols i les funcions. Jo diria molt breument també, jo crec que Husserl, quan utilitza aquesta expressió, ho diu amb el sentit d'un moment de renúncia a l'esperit crític, que és l'element motor d'Europa, no de fatiga o d'esgotament físic, no, de renúncia a l'esperit crític, de renúncia a la voluntat de creació, de creativitat, i de resignació o d'acceptació de la lògica de les forces superiors de la història, de la naturalesa, del que en diguem. Jo crec que és en aquest sentit que ho diu Husserl. Lligant alguna cosa de les dues preguntes.
que això no hagi anat bé del tot és un miracle, perquè tots els elements sabem perquè és fatal. A veure, m'explico. Deia abans, l'ànima d'Europa és la crítica del poder. Fantàstic. No hi ha lloc en el món on s'hagi violat més aquesta ànima que la pròpia Europa. No hi ha cap dels valors que donem com a centrals de l'europeïtat que no siguem els campions d'haver-los violat. Sí, sí. El procés de creació de l'Europa Unida és un procés reactiu, clarament reactiu, és una fugida. És una fugida de l'última habitació abans de l'infern. Però aquesta habitació és europea. Clar, perdonin dir-ho tan col·loquialment, si haguéssim construït Europa després d'una invasió tàrtara, diem, no, ara que ja som lliures, ara farem el que volem ser. Però construïm Europa després de l'Holocaust. I l'Holocaust és europeu. I és tremendament europeu i a més es fa en nom d'Europa i es fa en nom de l'europeïtat. Que difícil. Que difícil. Que difícil crear una ànima europea sabent que hi ha una contrànima europea. El procés de construcció d'Europa des dels anys 40 és dir, desmentits per la història, Europa és això i no és això. Perquè la història ha estat, Europa és això i també és això. Per tant, vaja, el Roger podria dir en la primera intervenció, el terme fracàs és un terme inadequat, el terme èxit seria miraculós. Estem parlant de la reforma, no de la revolució. Estem parlant de com ho retoquem, no de com ho deixem. Només 2 segons. Ostres, un europeu del 19, de finals del 19, començament del 20, vivia tan bé, tan tranquil, tranquil·lament bé, tan mentalment bé. Diu, miri, potser no estem en el millor dels mons possibles, però jo sé com arreglar-lo. Tinc una cosa que es diu civilització, que quan guanyi em farà un món formidable. Aquesta civilització està formada per la raó, per la ciència, per la tecnologia. Amb aquesta eina tot serà bo. Estic tan convençut que és bona que fins i tot legitimo el colonialisme a través d'això. Tinc una cosa bona que he de portar a tot arreu. Ostres, resulta que el mal esclata en el lloc on hi ha més densitat civilitzatòria. Ostres, l'eina aquella que teníem passa a ser una eina molt dubtosa. Allò en el que crèiem entra en una crisi molt gran. Déu-n'hi-do on ens n'hem sortit, No hi estàs d'acord? No, li veig a la cara. Aquí davant, Enric Vendrell, si us plau. Moltes gràcies. Deixeu-me dir per endavant que totes 3 intervencions m'han semblat absolutament interessantíssimes, però segurament per les responsabilitats que en aquest moment jo tinc encomanades volia demanar-li a Vicenç Villatoro si podem concretar una mica un aspecte, perquè comparteixo molt amb ell la crítica que ha fet a la idea o al concepte de la tolerància. Jo ho comparteixo, igual que ell m'apunto a defensar la idea de la convivència i per tant aquest decàleg que ha dit que no són de 10 sinó que són 5 aspectes sobre aquesta crida a conviure en la diferència, doncs em passa que entenc perfectament el respecte, la cautela, també la cultura religiosa i de fet també entenc els 2 últims de la laïcitat i de la distinció entre el pecat i el delicte. El que potser per la densitat de la intervenció o per anar de pressa, el que no acabo de veure realment que siguin 2, se'n barregen aquestes 2 últimes qüestions, és a dir, no sé si una no està inclosa en l'altra, francament. Si pots desenvolupar una mica, potser realment les veuré separades, si no, se'n barregen. Per mi la idea de laïcitat fonamentalment es refereix al poder polític i a l'esfera pública. I la distinció entre pecat i delicte té un peu a cada banda, perquè el pecat no és, per dir-ho així, no es produeix en la plaça pública. Jo tinc la sensació que som ja en una societat on per sempre més
en un mateix territori conviuran visions del món en tots els àmbits, en el religiós, en l'ideològic, en el lingüístic, en el de referències culturals, absolutament diferenciats. La convivència en una societat així demana, al meu parer, l'existència d'una plaça pública que tingui unes regles pròpies. I és cert que la distinció pecat pot ser un subconjunt, per dir-ho així, de la gran distinció que és l'esfera, que no és l'esfera de lo privat i no és impermeable de lo públic, és la distinció entre les regles del joc d'una cosa i les regles del joc de l'altra. No he portat gaire res al que lloc, però en una pròxima intervenció igual me'n salto una de les dues. Però em sembla que no són totalment redundants. No són contràries, però em semblen no totalment redundants. Josep Maria Carbonell. Jo crec que podem afirmar que els moviments migratoris que està vivint Europa en aquests darrers 35 anys estan canviant la personalitat de les ciutats, els pobles. Avui em deien que a Holanda, a les 4 grans principals ciutats, ja no hi ha la població catòlica o protestant, que podia succeir als 50, sinó que hi ha un percentatge similar de cristians i musulmans, amb uns percentatges molt similars. A Gran Bretanya avui en dia es pregunten què és la identitat britànica en moltes ciutats en què la població majoritàriament ve del Pakistan o de la Índia o de les antigues colònies africanes. Els moviments migratoris a Alemanya, etc. A Barcelona mateix, em sembla que l'últim estudi de la Direcció General, si no vaig errat, donava una xifra de 400.000 musulmans. A Catalunya, 400.000 musulmans, això en 10 anys. Jo la pregunta que us volia fer, cap a on influirà aquest moviment migratori que és cultural i també religiós en el que pot ser la identitat europea? Ja sé que és una pregunta difícil, però teniu alguna hipòtesi de cap a on hauríem de moure'ns? A veure, jo el que crec molt breument és que hauríem de ser capaços de veure aquell camp d'intersecció axiològic que uneix aquests diferents fluxos migratoris. És a dir, no tant identificar allò que legítimament ens diferencia, que a vegades és molt evident, des del punt de vista cultic, alimentari, indumentari, relacions de gènere, etc., sinó aquells camps d'intersecció en els que hi ha un lloc de trobada. Per tant, un conjunt de valors en els que ens reconeixem molt propers i que estem disposats a defensar independentment de l'origen i de la procedència d'aquestes persones. En canvi, la meva impressió és que més enllà del que subratllem és allò que ens fa diferents, i a vegades no només ho subratllem, sinó que ens confrontem i a vegades fins i tot derivem en formes d'allò que en diem xenofòbia, però el que es tracta sobretot és de fer una extraordinària pedagogia dels camps d'intersecció que poden haver-hi, perquè n'hi ha, especialment n'hi ha. El que és interessant és identificar quins i enfortir-los per fer possible aquesta convivència amb l'altre. Aquest viure amb el diferent, on deien Vicenç, és el verdaderament difícil. Viure amb el que és com tu no té massa dificultat. I quan els diferents viuen separats tampoc, però viure amb el diferent és aquella pregunta que deia Alain Touraine, no? Podrem viure junts, o més ben dit, conviure junts, o això serà com a molt un exercici de tolerància i poc més que això? És la meva resposta breu. Dos comentaris breus. Jo crec que encara ara és dominant la tendència a convergir amb els modes i comportaments del món autòcton. Encara és dominant, hi ha molts exemples, però per exemple la caiguda de la taxa de natalitat és un exemple clavat, amb una velocitat enorme s'adapten a les taxes de natalitat. Per tant, encara hi ha una certa tendència a convergir. Segon, jo crec que algun dels grans interrogants és l'efecte de la comunicació global i com més gran sigui si junta o separa.
És a dir, diuen, és que veuen els mateixos canals que veurien si veiessin el seu país. Jo aquí tinc molts interrogants, perquè pot ser que sí, pot ser que sembli que separi, però a la llarga tinc la sensació, entre altres coses, perquè el medi és el missatge, que acabin tenint un cert, més aviat al contrari, i que els fenòmens que estiguem, i em ve un article extraordinari que recordo sovint de Paul Ricoeur, que diu que haurem d'aprendre l'exercici del dol i de la traducció. És a dir, la traducció, saber escoltar-nos, i el dol, saber que deixarem coses de la nostra cultura i en guanyarem d'altres. Jo tinc la sensació que la suma del fet migratori i del canvi del sistema d'informació i comunicació mundial ens porta a una redefinició del concepte d'identitats. És a dir, havíem parlat fa uns anys de les identitats concèntriques, jo proposo en l'àmbit de la geometria les identitats perpendiculars. Jo crec que anem a un món on hi ha unes identitats vinculades amb el territori, ets coses en funció d'allà on ets, i n'hi ha perpendiculars al territori, per exemple, la religió en pot ser una, en pot ser la llengua. És a dir, aquest cap de setmana era amb els catalans UK, els catalans de Londres. Són catalans de Londres, però quan surten al carrer, òbviament, són gent de Londres. Per tant, tenen una doble identitat. Això no és nou. Hi ha un exemple paradigmàtic d'això que ha estat el món jueu a Europa, que tenia una identitat transversal i una identitat territorial. Quan es produeix el problema? Quan això genera lleialtats contraposades. Quan la lleialtat territorial i la lleialtat, per dir-ho així, transversal als territoris es presenten, perdoneu el caràcter així d'estar per casa, estic acabant un llibre sobre la família Bassat, el Lluís Bassat, i els seus orígens. I una anècdota d'ell és que va ser universitari i no li van deixar fer milícies universitàries, perquè era jueu. El seu pare, que estava molt interessat per la normalitat, va arribar a parlar amb el ministre de l'Exèrcit i li va dir l'última raó. Diu, miri, com vol que faci milícies universitàries? Perquè si un dia hi ha una guerra entre Espanya i Israel, amb qui anirà? Jo crec que això mateix, el pobre Bassat no va ser president del Barça per això, però quan jugui el Barça amb el Maccabi, igual va amb el Maccabi. Quan es planteja el problema real? Quan a la banlieue de París es xiula la marsellesa, i en el jihadisme europeu aquest xoc de lleialtats jo crec que és el fonamental. Per mi no hi ha un problema d'identitats. El que pot arribar a produir-se és un problema de lleialtats, i de lleialtats contraposades i de gestió de les lleialtats. Tinc la sensació, de tota manera, veig el Josep més optimista en això, que les lleialtats territorials, no les lleialtats, les identificacions territorials es dilueixen d'una manera creixent respecte a les transversals, que les perpendiculars són en aquests moments més potents i que a més són aquí per quedar-se. Doncs moltes gràcies. Hem de tancar, són les 9. Agraeixo, Josep, la teva intervenció. Vicenç, gràcies a tothom. Molt bona nit.